Que no vindràs? La taula ja és parada i t'esperem. Hi ha vi de la font i de moixent. Podràs triar arròs al forn, paella o gazpacho. Al teu gust. No t'hi cal fer tant el cap. Decidiste i vine-te'n. Convida tu o que et conviden. Allò que no es paguen diners es paguen convidades. Així que celebra alguna cosa, agraeix un favor, un benifet i convida. I si no tens aquí, convida't. No cal que celebre res. No calen festes majors per a gaudir d'un bon menjar. I tranquil, que no et quedaràs amb fam. Ni t'ardiràs la set. No vingues amb excuses i falsos compliments. Entre amics no calen tovalles. Pire-te'n ja. A quin sant tanta vergonya? Qui té vergonya no menja confits. Què t'apetirà de postres? Monjàvena o arnadí? Mel. Agarra cadira i tria de la nostra varietat. Guaita. Olora. Tasta. No tingues pressa. A la taula ningú es fa vell. Assaborix. Gaudix. A què fa gust la felicitat? Fa un timonet